fixeu-vos que, diguem-ne, els radiants surten de la plasma, els leptons surten de parts, aquella roda que hem fet així, i surten en parts uns dels altres. Llavors el nivell hadrònic és a base de juntar quarks, que són leptònics, leptònics o quarks. I ara veiem que els nuclis són el resultat d'unir hadrons, que són neutrons i protons. O sigui, l'hadró és el neutró i el protó? Exacte, i res més, i res més. Això són hadrons? No, això són nuclis. Bueno, però vull dir, l'hadró amb el protó o el neutró és el mateix dir protó que dir hadró? L'hadró és general. Llavors hi ha classes d'hadrons i una d'elles són els protons positius i els antiprotons negatius. Una altra cosa són els neutrons positius i l'antiproton negatiu. Això són els hadrons en general. Això mateix. Això mateix. Llavors estàvem al nivell dels nuclis, que haurem de passar una mica de pressa perquè portem retard. El tren va en retard. Els nuclis, us he dit que els primers nuclis de tots, el protó sol, que és el nucli de l'hidrogen, ja no és un nucli, sinó que és un hadró, que hi estava abans. Però després hi ha de seguida el deuteri, el triti, l'heli i el triti, tot això ja són combinacions de protons i neutrons amb una quantitat determinada. És a dir, aquí anem amb els nuclis. Els nuclis aquestos, no sé si dir-ho ara o dir-ho després, perquè aquest senyor és un senyor que encara que no ho sembli m'ha fotut. És a dir, m'està atacant. Només que la fotré si puc. M'està sempre atacant per la dimensió, diguem-ne, no física, sinó psíquica, o no, dimensió, si voleu dir. Exacte, no ciència, sinó consciència. De la línia de flotació. Sota la línia de flotació, és pitjor encara. Perquè llavors tens sort al barc, al barco. Doncs, deixeu-me dir una cosa, a veure si s'entén bé. Hem dit que dintre del quàntum hi ha una indeterminació. I aquesta indeterminació vista des de la física, vista des de darrere, com que és una indeterminació creativa, és llibertat. I per tant, podríem dir, això és una cosa molt atrevida, no? Però és de filosofia de la ciència. No és de la ciència, és de filosofia de la ciència, que és una altra història. Doncs podríem dir que cada quàntum de Planck té consciència, i per tant té esperit, i té llibertat, i té voluntat, i té enteniment, i té intel·ligència, i té totes les qualitats que té una persona humana, per exemple, empatia. Això és important. Això no es podia dir mai a la física clàssica, però en canvi s'està dient en la física quàntica, s'està dient. Tant, que els físics quàntics es dediquen a meditar i a fer meditació. I ho fan amagat uns dels altres, els fa vergonya. Hi ha els famosos gnòstics de Princeton, que són uns senyors que ja als anys 60, en els congressos de física, que eren molt famosos perquè tot això va quedar un rebombori enorme, i són uns congressos molt importants de física, que van fer unes coses super importants, tots els premis Nobel, 20 o 30 premis Nobel junts, una cosa impressionant. Doncs de sobte apareixia un tio d'aquestos que se marxava i desapareixia. Llavors un professor de ciència, de física, de Dijon, de França, que era un tio molt llest, va veure que en els congressos a la Universitat de Princeton, de Nova York, del nord de Nova York, de Boston, a la Universitat de Princeton es feia un congrés internacional, que n'hi havia hagut una sèrie de congressos molt forts, que ara no us explicaré. Doncs, de sobte un tio desapareixia. I aleshores el tio aquest, que es deia Raymond Ruyer, que tinc aquí dos llibres d'ell, si us interessen, doncs aquest Raymond Ruyer el va seguir. I va descobrir que se n'anava sol, en una aula buida de la universitat, a no sé què fer, allà, sol.
es va entrar, va preguntar, què et passa a tu, que no estàs en el Congrés? Diu, és que em fa vergonya, reconeixo-ho, però jo necessito, per tot el que defenso en física, necessito la mística. I aleshores doncs, el tio estava allà amb un èxtasi místic. I aleshores el Roier d'aquest doncs, ho va tenir en compte i va anar buxant i va veure que hi havia una colla que els hi passava el mateix i que ningú no ho deia, ni al conjunt ni en els altres que veia, els hi passava el mateix que ells. És a dir, que s'ho amagaven. I aleshores va començar a burxar i tots pensaven el mateix i aleshores a més van descobrir una altra cosa curiosa i és que allà en els congressos aquests hi havia gent de l'oest i de l'est, és a dir, de Nord-Amèrica i de Rússia, diguem-ne, no? I la gent de Rússia, estirant-li la llengua, aquest del Roier, doncs els hi va preguntar què passava i va dir, miri, nosaltres per la física necessitem la mística. La mística no és la física, és una altra història. Però la mística no és la física. Però aquí, en el plasma, aquí hi ha la física i aquí hi ha la mística. I encara que a la física, dels àtoms i d'això, de la química que sabem nosaltres, queda molt lluny de la mística, en aquí no queda gens lluny, sinó que està tocant. I aleshores tots tenim necessitat de mística. Però a Rússia, doncs, estava prohibit tenir mística. I aleshores aquests tios, els tenien d'amagar-ho, i vivien amagats. A Occident no estava prohibit, però feia ridícul, es feia ridícul. És a dir, que una persona física que parlés de mística feia el ridícul. I també s'amagaven. I els de a Rússia no solament s'amagaven, sinó que per poder-ho dir d'alguna manera, van optar per comunicar-se amb els corresponents d'Occident per la via de la ciència-ficció. És a dir, totes aquelles coses que es descobrien com a vives i com a interessants i misterioses a la física, com que no es podia dir, doncs ho feien fer veure com si fos ciència-ficció. I amb això comunicaven a Occident. I els occidentals ja ho sabien, això. Llavors hi havia una comunicació orient occident per via mística, no per via física, molt, molt interessant. I tot això doncs, va quallar amb una gent, amb un grup de gent que es deien, que aquest Roier, que era un home francès, i els francesos en saben molt de donar forma a les coses i d'exportar idees. No en saben gaire de crear, són una mica tontets, amb perdó de si hi ha algú aquí que et sigui pro-francès. Són una mica tontes per inventar, però són molt bons per comercialitzar, diguem, per fer donar amplitud internacional a coses que queden com si no mortes. I aleshores Roier, que era un mestre en aquest art d'internacionalitzar, doncs va fer un llibre que es diu Els gnòstics de Princeton, que el tenim aquí, aquest llibre, en francès. I vol dir, Princeton era la universitat on va descobrir aquest fenomen. Gnòstics vol dir que eren una gent, no sé si sabeu vosaltres, una cosa és agnòstic i una altra cosa és gnòstic. Gnòstic. Gnòstic amb G. G, però sense l'A. L'agnòstic és el que no sap res. Ni bé ni mal, ni que Déu existeix ni que Déu no existeix, no ho saben. I el gnòstic és el que sap. Gnosis en grec vol dir saber. És molt interessant, és una raó molt maca, però que ara no ens entendrem a explicar. Doncs són els que saben, els que han descobert una veritat que els altres encara no han descobert. Això és un gnòstic. I això els segles, un segle abans de Jesucrist i el segle després de Jesucrist i dos o tres segles després de Jesucrist, és un moviment que va extendre's per tota la part del Mediterrani Oriental del gnosticisme. I aquell gnosticisme era una gent que es creia que sabien una cosa que ningú sabia, que només la sabien ells. I que per alliberar-se i per salvar-se i per recuperar-se i per tot el plegat, es necessitava saber això. I els que ho sabien se recuperaven, se salvaven i tot això, i els que no, quedaven pututs. I això és una cosa històrica molt interessant, per cert, perquè sobretot fa 20 anys o així es va descobrir uns escrits a Nag Hammadi, que està al sud d'Egipte,
i que són escrits tots de gnòstics. Que està. Els gnòstics van ser prohibits i condemnats per l'Iglésia Catòlica. Uh-huh. Però llavors els tios doncs, van tirar endavant pel seu compte i tenen una sèrie de documents molt bons. Inclús dintre de la Bíblia hi ha alguns trossos que són gnòstics, alguns trossos intercalats que són gnòstics. I bueno, el gnosticisme és interessant, però ara deixem-lo. Deixem-lo perquè és una cosa històrica que l'hem de deixar. I llavors el Rouillet, aquest francès, el Raymond Rouillet, doncs va considerar que tota aquesta gent que des de la física havien arribat a la mística, doncs en va dir gnòstics, ell. Ell diu, sabeu una cosa que no sap ningú. Llavors va dir gnòstics de Princeton. I es fa famosa aquesta frase, aquest títol, gnòstics de Princeton. En el llibre aquest, que jo recomano la lectura, perquè és un llibre no només de física, sinó de mística, per tant, els que esteu preocupats, sabem així, els que esteu preocupats per les dues coses, doncs aquest llibre és molt important, i té un altre llibre posterior, però ja no és tan bé com aquest. Doncs jo recomano la lectura d'aquest llibre, no sé què anava a dir, és a dir que... bueno, és igual. Quin doncs, llibre és? Quin llibre és? Es diu Els gnòstics de Princeton. I l'autor és Raymond Rouillet, professor de física de la Universitat de Dijon. Que Dijon és la capital del Franc-Comtat, que havia sigut d'Espanya durant un temps. Està al nord de Lyon. Bueno, total, que en això us ho deia, per anar a una altra cosa que m'interessa molt, que és a veure si l'entenem bé. I és que el misteri, diguem-ne, que hi ha en el quàntum de Planck, és un misteri molt petit, és un misteri, com hem vist, molt petit, i per tant, el ser tan petit en la nostra vida corrent sembla que no ens afecta. I ara veurem quan ens afecta la vida corrent. Ara no encara, al llarg de la tarda. Veurem quan ens afecta. És a dir, anirem parlant, per una banda, de les estructures físiques que es van millorant i es van superant, etc. Però per altra banda anirem parlant de les vivències de la consciència, no només de la ciència sinó de la consciència, no? Com va avançant. Hi ha un punt clau. El punt clau són els bosons. Recordeu que aquest matí dèiem que hi havia els fermions i els bosons. I el fermió escupa el fermió. Les boles de billar fan així. Però el bosó no escupa el bosó, sinó que fa així, s'atreveixen, no es pertorben, però aquí al mig hi ha un punt, en què tots dos són un. Els raig làser són, en comptes d'anar així, van així, i foten amb un sol raig 1.000 rajos, 1.000 per dir un número. És a dir, que no s'escupen els uns als altres. I com que per altra banda, el quàntum de Planck, a dintre hi ha indeterminació total. Quan els bosons s'ajunten amb un raig, allà dintre hi ha indeterminació total. Però és una indeterminació que no és aquesta tan petita, perquè si hi ha 1.000 rajos se multiplica per 1.000. Si hi ha 10.000 rajos es multiplica per 10.000. Si hi ha 100.000 rajos es multiplica per 100.000, el que sigui. El qual vol dir que es pot sortir del quàntum de Planck cap a coses més grosses, sense deixar de ser misteriós, sense deixar de ser llibertat, sense deixar de ser sorpresa, etc. M'explico? Això en aquell llibre, que és un llibre misteriós, que em va sortir sense voler, és dir, estava a la presó i estava una mica extàtic, i va sortir com va sortir. Hi ha una cosa que és un verdader, diguem-ne, abans, que no he trobat encara enlloc, que és aquest dibuix. Aquest dibuix, pobret, encara no sabia prou tota aquella baixada. Recordeu que deien que això fa així i així? Però aquí només hi ha el clàssic, pobret. És a dir, era tonto, jo encara no sabia aquestes coses i encara només estic. És interessant històricament perquè surt exactament el que hi havia en aquell moment, no? Això era l'any 72, 73, fa 20 anys o 30, bueno, no sé quants. Doncs si veieu, aquí posa en aquesta coordenada, posa H1, H2, H3, H4, H5, H6, H7, H8 i H9.
És a dir, que l'H, que és aquesta constant de Planck, que és aquesta, diguem-ne, closca del misteri, per dir-ho d'alguna manera, no sé si us aclareix una mica, és la closca del misteri que mirada per fora és molt precisa, són 6,22 per tal, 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 però que dintre és totalment imprecisa, perquè és una font de llibertat. Aquesta unitat, és a dir, això es veia com una constant només, en física només, només... El que us dirà ara és propi meu, no dic que sigui veritat, dic que és una opinió meva. Doncs aquesta, hi ha coses que són veritat i coses que són opinions, i aquí hi ha una barreja, ja us n'he explicat. Doncs aquesta, diguem-ne, unitat, per mi és una unitat d'una magnitud. Igual que hi ha un grau de temperatura, hi ha 30 graus, i 200 graus, i 1.000 graus, i un milió de graus, etc. Doncs hi ha un H, dos H, 25 H, que és una diguem-ne, una magnitud creixent. Per què? Doncs perquè aquests totxos, diguem-ne, que dèiem, que són closques de misteri, i que al ser tan petits doncs, ens queden molt lluny de la vida quotidiana, doncs es comencen a fusionar. No es fusionen per la via dels fermions. Els fermions s'escupen entre ells, per tant no es fusionen. Però pels bosons sí que es fusionen. I aleshores resulta que de dos quàntums se'n fa un que val doble. I d'un més se'n fan més. És a dir, quan jo us deia que un raig làser, que el tenim aquí a la mà, jo el tinc ara per no aixecar-me i deixar-los plantats, no el vaig a buscar, però és que és bonic, deixa'm anar a buscar, perquè no us penseu que sigui caldo de cap, no és caldo de cap, és molt més que hi ha un ambient aquí que m'emociona. Sí, hi ha un silenci, una tensió. Doncs això, aquest trastet, mira, que és petitet, oi? Sí. És petitet. Un bolígraf. Mira allà. Mira quina punta. La veieu? Sí. Quina és la punta allà? Què? No crema, és dir, si és prou fort crema, Fa 30, va amb la llum del sol per la teva. No t'ho creguis, no. Aquí el que passa quan trobes un vidre és que fa una reflexió, el vidre fa com de mirall, i una part se'n va cap endavant i una part surt així reflexada. I per tant, no sé si es veu, però a vegades, segons el nom, es veu fins i tot a la paret veïna, no sé si el veieu, mireu. Ah, sí, sí. El veieu o no? Sí. Sí, per la paret veïna. Bé, això és un làser. Això, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, són 1.000 ratxos amb un raig. No són bromes. Digues. Que aquí teníem el dubte, ara que estàvem parlant amb Jordi, de que deies que els bosons sí que són capaços de travessar-se. Sí. I ara deies que amb els quàntums també passava. És que els quàntums, diguem-ne, els bosons són quàntums que sumen. Els bosons són quàntums que sumen. I això és el secret del que vull dir-vos. És a dir, el problema és que... la solució, diguem. És que elevem el problema dels quàntums, que és un problema tan petit que ens escapa, a nivells que són més humans, diguem-ne, més. Això se'n diu microfísica, mesofísica i macrofísica. La microfísica és la dels quàntums, per dir-ho d'alguna manera, la mesofísica és la nostra. I la macrofísica és això de les estrelles i de les galàxies, que és immens, entens? Que passa, ens passa de rosca. Doncs a la mesofísica, diguem-ne, estic intentant fer-vos veure que no només hi ha molècules, que és això, tens àtoms i molècules, sinó que hi ha fusió de quàntums. Que són els bosons. És a dir, per via bosònica es fan fusions de quàntums.
I llavors comencen a haver-hi uns nivells de fusió de quàntums. Per això la fórmula de Planck, la M són nombres, nombres naturals. Exacte. I per llavors hi ha fusió de quàntums. I això portarà, això us avanço coses per més tard, oi? D'avui, avançarà fins a la consciència. És a dir, com que els quàntums se suposa que tenen consciència, doncs la consciència humana, aquesta la nostra, no és res més que superposició de quàntums. I no surt la baixada del cel, això que Déu va crear l'home agafant una mica d'argila d'animal o de vegetal o de mineral. Antigament era mineral, era argila, argila. I després amb el Newton, amb el Darwin, doncs l'Església Catòlica va dir que no, no. Quan Déu va agafar l'argila i li va donar l'esperit vivent, l'esperit diví, l'esperit humà, doncs ho va fer amb un buf de l'esperit sobre l'argila. Però llavors, com que va veure que hi havia l'evolució i tal, al principi es va carregar l'evolució, però quan ja no va poder carregar-se l'evolució, va dir que l'home, que Déu havia agafat un orangutan, entens, un goril·la o el que sigui, li va dir, entens, i amb això té la consciència. No? Bueno, doncs jo dic que aquí, la consciència ve des del principi, entens, i va creixent per suma de quàntums a través dels bosons que es poden barrejar. I llavors el territori de la sorpresa, el territori de la consciència, el territori de la llibertat, el territori de la intel·ligència, que deies tu, universal, de la intel·ligència universal i de la voluntat universal i a nivell social, del consens, etc, etc, perquè Segell està especialitzada en això. Doncs, de tot això puja des de baix de tot. I va creixer, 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 creixer. I no és una espècie de qualitat afegida per Déu en un moment de l'evolució. M'explico? Sinó que puja des de l'arrel. I llavors no es pot fer aquella partició clàssica, matèria i esperit, sinó que s'ha de fer així. I s'ha de dir matèria, esperit, matèria, esperit, matèria, esperit, matèria, esperit, matèria, esperit. I igual com fins a dalt se sent que l'home i la societat tenen esperit, tenen consciència i esperit i tot això, s'ha d'acceptar que també tenen matèria. Que hi ha matèria social, matèria individual, matèria celular, etc. No? Llavors és una partició així, i això és molt important. I és un canvi també de model. Perquè la major part de gent té la idea de que hi ha la matèria i l'esperit. I ara es tracta de la matèria i l'esperit. I són ressonants tots dos. És a dir, que hi ha un i l'altre, un i l'altre, un i l'altre. En aquest llibre ho fa això, eh? Entès bé, abans de criticar, però el descritico. És molt bonic que vagi dient que hi ha matèria per l'esperit. És a dir, que hi ha per la mística i la física. Entens? És molt bonic. Perquè hi ha les que... aquest senyor, un llibre que li va fer una entrevista, aquest senyor, i avui dia això fa un... Era un moment, deixa'm el. I al principi només... Sí, però és que aquesta gent, doncs, que li ensenya de gent, no li ensenya res. És a dir, aquest senyor fa un llibre que es diu... Que no està el títol. Què? No està el títol. No està el títol. Bueno, però no hi ha manera de saber el títol. Bueno. Però aquest senyor es diu Francisco J. Rubia, neurobiólogo. I aquí parla de la neuroteologia. És sorprenent, això, no? Bueno, doncs és aquest senyor. Sí, la primera frase ja parla de que l'experiència mística està en el cervell. El cerebro és la sede de tot l'espiritual, com és sede de tot el físic. No? Bueno, aquí, és que ja s'està normal. Que consti que de tot això en podíem parlar molt més i molts detalls i moltes coses. És una concisió per acabar d'entendre. Tu creus així, amb aquesta teoria, sí, que la part bosònica, aquesta bosó, o ja podríem dir tot el món de les ones i bosònic, que ens ve de l'origen, no és el que forma els fermions, sinó que ve paral·lel... Paral·lel als fermions. Fermions i bosons són paral·lels. Els fermions són objectius i els altres són transcendents. Però el fermió neix també del bosó quan topa i es transforma, no? A veure. Quan neix també del bosó, no. Quan el bosó topa amb, un, no. amb una matèria... Bueno, que... això només passa amb el fotó. És el primer bosó de tots. Ah, el primer bosó de tots no se sap si és bosó o és fermió. En la física és bosó.
la física, però en realitat l'Einstein, quan va dir que era un corpuscle, que era un fotó, perquè sí, la paraula fotó, aquesta determinació en bo, electró, fotó, neutró, positró, protó, tot això vol dir partícula. Partícula vol dir corpuscle, i corpuscle vol dir cos, cos petit. I que aquest cos petit és com una bola de billar. Això és el formí. I el bosó és aquesta cosa rara, que és una espècie de senyor aparegut d'estrany en la història de la física, que és que ho enreda tot i ho soluciona tot. No sé si m'explico. Llavors el fotó, realment, com dius tu, en part surten els protons, és a dir, els fermions, i en part surten els bosons. Surten així, d'ells surten els dos. I què deies, llavors? No, llavors jo dic, perquè això me recorda aquella teoria de l'Epicur, del clinamen, sí, que deia que l'ànima són una mena d'uns àtoms, però més subtils. Subtils, que cauen i donen, ens donen l'esperit, la llibertat, no? Es va partir. Podria ser una idea bosònica, no? Sí, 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 segurament. Segurament que sí. Jo, per exemple, he fet la carrera de filosofia molt tard, quan hi era avi, i tots els deixebles, els companys de curs eren nets, que diuen. Eren gent jove i a mi no em coneixien de res, i va ser molt divertit. Doncs, vaig preguntar al professor que explicava l'Epicur, que diu ell, que era, ja no recordo com se diu, un professor que, bueno, molt interessant, tio, molt, molt curiós, li vaig preguntar a veure si els àtoms d'Epicur per dintre tenien mesures, i em va dir que no. Dic, però això és igual que el quàntum de Planck, que per dintre no té mesures. Em diu, potser sí. Però és curiós que els grecs i els llatins, perquè l'Epicur, no, Epicur no, era Lucreci, perquè era llatí, i Epicur, que és el pare de Lucreci, el mestre de Lucreci, és grec. I a més a Grècia hi ha, a més de l'Epicur, hi ha el Demòcrit i el Leucip, que són els atomistes. Els atomistes. I tots aquests exigeixen l'àtom, és a dir, el quàntum, per necessitat lògica. O sigui, és curiós. Però aquí aniríem molt lluny, i no, i em permetem que empreni. És a dir, hi ha una relació filosofia-ciència molt curiosa, molt sorprenent, oi? Que resulta que aquests senyors van avançar-se a la ciència, perquè ja en filosofia hi havia el problema. El problema aquest de si tot era continu o hi havia quàntums. Entens? I precisament el Parmènides i tota una colla d'altres, el Zenon de Beja, etcètera, aquests deien que era continu. Sí. I van sortir una sèrie de contradiccions. I llavors va sortir el Leucip i el Demòcrit, i després més tard l'Epicur, doncs que van dir que pues, llavors si hi ha aquesta contradicció, arreglem-ho fent això altre. I aquesta història, és clar, és una història digna de ser estudiada, però és que no, ara no tenim temps. I és curiós que avança durant tota la història fins avui dia, però entremig hi ha una persona insigne que és el Leibniz, exacte, les mònades, són una monada però no són monades. I Leibniz torna a ser atomista. És curiós que Leibniz és atomista quan Leibniz és el que va inventar el càlcul integral, que és tot el contrari. El Leibniz va estar oscil·lant entre dues coses i al final va optar per l'atomisme, és a dir, per fer àtoms, no? Per això és un tema filosòfic que el deixarem, perquè és que ens n'anem molt lluny. Bueno, aleshores... Un segon només, amb això de la consciència i de la matèria, només una cosa per contrastar-la amb tu. És que sóc una mica sort per això. En aquesta teoria, bueno, m'ha arribat o he entès, he percebut així, que hi ha una teoria per entendre les malalties, també les malformacions materials, els símptomes... I... Això tot això ja no ho he dit, però tu vas molt de pres, molt allà. Només és un apunt, no cal estendre'ns. Sí. Que en certa manera per entendre'ls, o una aproximació terapèutica, mèdica, sanadora, és igual. Molt bé. Que explica que en realitat són conseqüència d'una consciència que passa per estats alterats, diguem-ne malalts, és igual, problemes
psicoterapeutes entren en aquesta... Almenys malalts respecte de la nostra civilització. Exacte. Això és molt important, però tot, deixem... Tot és relativa, exacte. Sí. Però el que vaig és que sembla que es parla que, en certa manera, la matèria, la forma, la biologia, anem a dir, és resultat, és una creació contínua de la consciència, que en certa manera la consciència és prèvia a la matèria, que la matèria és conseqüència de la consciència. En aquest comentari que feia Sara, que va tot el poble d'arrel, en aquesta realitat actual, aquest plasma, potser és abans la consciència que per aquesta evolució va generar matèria. És correcte? Sí. Bueno, l'enteniment d'això és la demostració. Sí, tal com estem parlant avui aquí, jo et diria, és una cosa una mica gruixuda, perquè el que et diré és una mica gruixuda. Però jo et diria que hi ha els materialistes que diuen que la matèria és la base d'una espècie de subproducte que se'n diu la consciència, i després els espiritualistes que diuen al revés. I tu estàs dient al revés. Sí. Estàs dient al revés. I jo soc una bèstia rara i antipàtica, que està dient que no és ni un ni l'altre, és a dir, són simultanis, van ressonant l'un amb l'altre. És a dir, no puc dir-te qui és el primer, no puc dir-te, és com l'ou i la gallina, no? Que diguem, no sap qui és el primer, doncs jo et dic aquí que no se sap qui és el primer. Als espiritualistes els agradaria que la consciència fos la causa de la ciència, o dit d'una altra manera, que l'esperit fos la causa de les estructures. Però també es pot dir que les estructures són causa de l'esperit. Hi ha totes les dues coses. Per exemple, un cas exemple de que les estructures són causes de l'esperit són les drogues. Les drogues són estructures químiques que produeixen uns estats espirituals. I no m'ho negaràs, això. No, clar. Per tant, també hi ha cap aquí. En canvi, tu estaves ara focalitzada a fer-ho al revés. I tens raó, perquè hi ha coses que passen al revés. Una persona molt trista plora. És a dir, la tristor és espiritual i el plor és material. M'explico? Ara, hi ha qui plora fingint, hi ha qui plora perquè li ha entrat una brossa a l'ull, que no té res espiritual, no sé si m'explico. M'entens què vull dir? Sí, sí, és a dir, que el plorar no necessàriament ve de l'esperit, i viceversa, l'esperit no necessàriament ve del plorar, és a dir, l'esperit no ve necessàriament de l'estructura. I és a dir, cada un és lliure, però cada un té influència en l'altre. Les dues coses són veritats. Això és la meva opinió, que no vol dir que sigui cap dogma de fe. Entens? És a dir, jo opino així, si us serveix molt bé i si no ho canvieu. D'acord? No sé si t'he contestat. Bueno. Doncs, a mi el que volia, diguem-ne, era arribar a una espècie de cosa que se'n diu la magnitud quàntum de Planck. No la constant, sinó la magnitud. És a dir, que vol dir que n'hi ha molts. És a dir, l'1, el quàntum de Planck, el 2, el 3, el 4. I això, que vaig escriure l'any 74, fa uns quants anys, gairebé 20 anys, 84, 94, 30 anys, 30 anys. Doncs ja aquí això està escrit, no? Hi ha H elevat a 1, H elevat a 2, H elevat a 3, que en realitat s'ha equivocat, és H sub 1, H sub 2, H sub 3. I és aquesta coordenada que va guanyant en quàntums de Planck. És a dir, per exemple, els neutrons o els protons, doncs, són la suma de tres quarks. I el quark, suposant que jo que hem dit aquí, que tingui sublectons, doncs és la suma d'uns sublectons. Llavors, tot això, tot aquest procés que són fermiònics, són grups, però quan entren dintre de una suma que se sumen entre ells profundament d'una manera intrínseca, són bosons. És a dir, estan lligats per bosons, i ara estan lligats per... Recordeu que hem parlat de la WZ, que eren els bosons responsables de la força feble. Després hi ha els gluons, que són els responsables de la força forta. I després el que sobra són els mesons, que són també responsables de la força forta, etc. Aquestos lliguen les coses i fan traspassar els límits dels fermions i es fusionen. Llavors, al fusionar-se, ja no hi ha un quàntum, hi ha més d'un quàntum.
llavors surten una magnitud quàntica. Això no existeix enlloc, això no, no us trobareu enlloc, això és una opinió meva, que a lo millor és falsa. Però hi ha tota una magnitud quàntica que permet un quàntum, dos quàntums, dos, tres quàntums, fins a arribar a la consciència humana, que la gent sobretot la sent a nivell individual, però que també existeix a nivell col·lectiu. Això és una cosa a conquerir, és una cosa que les assemblees i les germanies i tot això, doncs ho estem intentant conquerir. El pas, diguem-ne, a la comunitat col·lectiva, a la consciència col·lectiva, doncs, però el que vivim bastant més és la consciència individual, no? Aquesta consciència individual és el resultat de tota aquesta pujada, i això és el que m'importa, d'acord? Doncs deixem-ho i tirem endavant. Bueno, tot això, com que són coses molt noves, no us espanteu, que les anirem explicant, i si no, doncs un altre dia i tal, no? La consciència individual és la pujada dels quàntums. Sí, sí, de la suma dels quàntums. Ara anirem veient pel camí com se van sumant. Entens? Ara ho explicaré. Com se van sumant, i això és una novetat, diguem-ne, no es trobaràs mai en un llibre de física, això que us explico. Però va paral·lel a les explicacions del llibre de física. I jo també vaig explicant les estructures com van canviant, a mesura que vas pujant, i la consciència com va canviant a mesura que vas pujant. Això aquí està implícit però no explícit en aquest llibre. El vaig escriure titulat Subjecte, que volia dir tot això que estem dient ara, no? És a dir, la consciència. Però una mica de picardia, perquè estava a la presó i estava un senyor que estava a la presó, està subjecte, està lligat. Hi havia aquesta espècie de joc així. A més, era un llibre que tenia por que la censura de la presó no me'l deixés treure, i el vaig escriure molt complicat i molt fosc perquè no l'entenguessin ell. I l'avantatge que no l'entendria. Exacte, però cuidant que no l'entenguessin. Entens? Que vull dir expressament. Ell va sortir, a mà, es va publicar sense poder-lo revisar jo, amb errors, perquè estava mal, van interpretar malament alguna paraula. I el llibre està carregat de problemes, no? Però va sortir. Doncs, doncs explica aquesta història. És a dir, això està, aquest llibre va sortir a propòsit d'un altre llibre que no sé si coneixereu alguns, que és el del Teilhard de Chardin, que es diu El fenomen humà. El llibre del fenomen humà, el Teilhard de Chardin, fa el mateix que jo, i també intenta posar el subjecte, però no el posa. És un home molt científic i se li escapa, diguem-ne, la tendència estructuralista, diguem-ne, i perd una mica la dimensió, diguem, espiritual o transcendent o el que sigui. Aquest va voler ser una correcció, però també li passa bastant això. També li passa que la part subjectiva queda oculta, i la part subjectiva no oculta només la podeu trobar en aquesta sessió d'avui. Bueno, doncs, anem endavant. Els nuclis, aquí hi ha un paper, que és una meravella, també que no és meu, això és fotocopiat d'una enciclopèdia, jo l'avo, no em penso què és. I encara aquí no sé si es veu prou bé, perquè hi ha tot de colors, aquí. I són tots els nuclis que hi ha en l'univers. Estan classificats per un ordre, estan classificats per un ordre, i a principi de tot hi ha l'hidrogen, i a l'últim de tot hi ha l'urani, i aquests més grossos, no? I estudiant aquest exemple, saps exactament quants neutrons té, quants electrons té, quants protons té, etc., i quan és d'una manera i quan és d'una altra. Són els elements, els centres d'elements? Sí, però sense l'escorça electrònica. Són els nuclis. Són els nuclis. Els protons i neutrons. Així que posa el nucli. Sí, perquè l'àtom els fonem els electrons. Sí, se'n diuen nucleons, d'això. Els nucleons és el conjunt d'això, no? De tots els d'això. És relacionat amb el pes atòmic. Sí, sí, i tant. Exacte. Però, sí, aquest senyor és químic, i en sap bastant. Però jo, una pregunta que jo no porto tant el fil com tots vosaltres que heu fet els cursos. Alguns, altres no, altres són. Jo vaig fer un només fa un temps. Déu-n'hi-do. Digues. Com tu has dit tots els nuclis, tots els àtoms, bueno, els nuclis que hi ha a l'univers.
que estan aquí en aquesta fotocòpia. Sí, sí. Com és possible això? vam fer una enquesta l'altre dia a tot l'univers. Els hi vaig preguntar amb un micròfon a veure què opinaven i els obligaven a opinar això. No, però si és infinit, no? És infinit. Doncs una de les coses sorprenents és que les estrelles més llunyanes no tenen nuclis diferents de la Terra. Ah, diguéssim que és una... És impressionant, impressionant. Els tipus. La unitat de l'univers, en aquest sentit. Això és vàlid per tot l'univers. El que passa és que per saber-ho, tot estrany que ho sapiguem, però hi ha el tema que deia ell de l'espectroscòpia. L'espectroscòpia és un aparell molt sofisticat, molt maco, que és digne, perquè filosòficament és interessant aquest aparell. No? És un aparell que per aquí està l'ull que mira, per aquí baix hi ha la cosa mirada, el raig de llum que ve de l'estrella de la quinta punyeta, des de milions d'anys llum, ve per aquí així. Aquí hi ha un prisma, i aquest prisma té per aquí dalt, venim per aquí, una escala que és científica, vull dir, és abstracta, una escala de freqüències, el que sigui, diem, aquí és la freqüència tal, aquí és la freqüència tal, tens una espècie de calimador o una escala que es reflexa aquí. I aquí hi ha un prisma, que és molt, els prismes són molt sorprenents, que agafen això i això i et projecten aquí el resultat. El resultat és l'objecte. I el resultat és una espècie d'escala en què hi ha tant de colors, però aquí hi ha un color marcat. Aquest color marcat representa que és la substància, entens? I això ara ho veurem, ara ho veurem. És la substància aquella. És a dir, per saber que cada substància té unes ratlles, unes coses... Té un color diferent, eh? Sí, té un color i un lloc. Bueno, i una dimensió, no? És que aquesta cosa així té l'arc de Sant Martí, és a dir, té l'arc iris. Llavors cap aquí el vermell i cap aquí el violat i hi ha tots els colors. Però quan una cosa determinada, el sodi, el potassi, el ferro, el que sigui, surt per aquí, et marca unes i et deixa les altres. Però ho acabarem dintre d'un moment. En allò de la gota se sap tot el que hi ha a l'oceà. Exacte, i per aquesta cosa se sap tot el que hi ha a l'univers. Eh? Bueno, doncs ja t'he contestat. Aquest esquema és molt bonic i us el recomano. Bueno, llavors, una altra qüestió. Us deia avui, abans d'acabar, que hi ha les estrelles, les galàxies i les estrelles. No? I encara hi ha més coses, molt rica aquesta història. Però vaja, les estrelles són un cas particular molt bonic del conjunt de l'univers. És a dir, les galàxies són una atracció que es posa a rodar de restes, diguem-ne, que hi ha protons, neutrons i coses d'aquestes, no? Comencen a rodar així. I això és una galàxia. Però resulta que les galàxies, doncs, tenen uns fronts, com els fronts que hi ha en la meteorologia, que també hi ha unes borrasques i una espècie de coses així, doncs hi ha un front, hi ha un punt de front, que és el que fa els núvols a la meteorologia. Doncs les galàxies és una cosa més radical, que es basa en unes coses molt més bàsiques que en la meteorologia, però també li passa el mateix, en uns fronts. Aquests fronts s'escalfen més del compte. I llavors, en el moment que s'escalfen suficientment, apareixen les estrelles. I les estrelles són el resultat de l'aparició d'un fenomen que va més lluny i que va més lluny també, no? I que són totes aquestes masses. Normalment són masses originalment fredes, molt fredes, 200 graus o 250 graus sota zero, una cosa horrorosament freda. Però llavors, en aquest procés es van acumulant, la gravetat els va elevant, i al final arriba un moment que la pressió és suficient, la pressió de la gravetat és suficient per encendre l'estrella. I les estrelles s'encenen després d'un període d'estrelles fosques, que no s'encenen. Llavors s'encenen. I aquestes estrelles s'encenen a partir de no sé quants milions de graus. Ara això no us ho explicaré, però hi ha aquest paper, se'n diu, és un nom molt complicat, es diu diagrama de Hertzsprung-Russell. I llavors, doncs, per aquí hi ha, ja no ho sé, absoluta visual, i aquí no sé què hi ha.
doncs, temperatures. És a dir, aquí hi ha temperatures i aquí hi ha lluminositat. No? Hi ha tot un procés que comença per aquí dalt, així, que són unes estrelles gegants, supergegants, unes estrelles molt grosses, d'una llum que és més aviat violeta. Llavors hi ha tot un procés així diagonal d'estrelles que es fan més... Tot això és explicat aquí. Si voleu que us interessa l'explicació d'això, aquest llibre és molt bo. El que passa que no el trobareu a les llibreries perquè està esgotat, suposo. Es diu Albert Ducroc, L'aventura del cosmos. I si algú el necessita i no el troba, doncs li podrem fotocopiar al preu de cost de fotocopiar. D'acord? Doncs és un llibre molt bo, perquè a més també explica bastantes coses de les que he explicat jo. És un llibre divulgatiu molt complet i molt maco. Doncs hi ha tota una evolució de les estrelles, a mesura que van acumulant material, van augmentant la temperatura, i aleshores van produint això que aquí, en aquí, vaig dient en els nuclis, nucli de tal, nucli d'heli, nucli de carboni, nucli d'oxigen, nucli de magnesi, nucli de ferro, nucli de californi, és a dir, tots els nuclis del que seran els àtoms. Aquests nuclis cada vegada tenen més protons i més neutrons. És a dir, van tenint, augmentant en protons i en neutrons. Els protons són positius, els neutrons són neutres. Els neutrons, diguem-ne, fan d'excipient. Sabeu de les medicines, això que diuen excipient? És una cosa que no és medicina, però que omple, omple de contingut. Doncs els neutrons omplen de contingut i de massa i de pes i tot això. I els protons són els que omplen de força electromagnètica que després atraurà els electrons. Entreu? És a dir, els neutrons no atreuen els electrons, però els electrons sí. I els protons sí. Però si han de treure els electrons, on són els electrons? Estan varant por ahí, estan tots navegant por ahí, sueltos, i els capten quan poden. Però aquí, en el nucli de les estrelles, com que és una cosa energèticament molt forta, perquè hi ha d'haver-hi molta pressió i hi ha molta energia, llavors els electrons amb tanta energia no queden presoners dels nuclis, sinó que marxen, van sueltos. Entens? I quan el nucli s'apaivaga una mica, llavors l'electró s'atrapa. Entens? I passem a àtoms. Però ara no estem a àtoms, sinó que estem abans, estem a nuclis. No sé si queda clar això. Bueno. Doncs surt tota aquesta llista enorme. En el cor de les estrelles, quan dius que van passant d'un element a l'altre, només són els nuclis, també? Sí. No és un element, no. De veritat. No. Està estudiat, no, està estudiat, diguem-ne, el que passa al Sol, que se'n diu el cicle de Bessie, que és un alemany que es deia Bessie, i està explicat tot el que passa, com es munta, i és una màquina en què hi ha carboni, no sé què més hi ha, i consisteix en convertir l'hidrogen en heli. L'heli, recordeu que us deia, que era el producte de deixalla del Sol, que està en l'extrem extern del Sol. Helios. Que vol dir Sol. I llavors en el centre hi ha un nucli que és d'hidrogen. I tot us ho he dit abans, que de l'hidrogen a l'heli encara hi ha dos passos, que és el deuteri i el triti, no? Que van assumint neutrons. És a dir, que hi ha neutrons i protons i es van ajuntant fins a l'heli. El nucli de l'heli també es diu partícula alfa. La partícula alfa són dos neutrons i dos protons, que és el nucli de l'heli. I a més té una estabilitat enorme per una sèrie de circumstàncies que ara no explicarem. Una estabilitat enorme, i per tant partir de dos protons i dos neutrons per arribar a l'heli, que són els dos protons i els neutrons junts, doncs hi ha un esforç que lliga molt, i el lliga molt vol dir que desprèn molta energia, i aquesta energia és l'energia solar. És a dir, si el Sol fos de carbó, no ens duraria ni una setmana, és a dir, el volum del Sol. Amb la quantitat d'energia que engega fora. Si fos de carbó cremant, és a dir, l'escalfor que dona el carbó que ho crema, no duraria ni una setmana. I porta ja, si no recordo malament, 2.000 milions d'anys o més.
És a dir, és una cosa sorprenent. Doncs aquesta energia enorme surt perquè de dos protons i dos neutrons, quan s'ajunten per formar un àtom d'heli, una partícula alfa, es perd una quantitat d'energia, de matèria, que es converteix en energia, és tota aquesta llum que rebem, i la matèria queda una mica més reduïda. És a dir, quan sumes la matèria, la massa, de dos protons i dos neutrons, doncs poses el número aquí, si aquí sumes, aquí dius quan, quina massa té l'heli, li falta una mica. Aquesta mica que li falta és tota l'energia que dona. I això és una cosa, no teniu ni idea de la quantitat d'energia que hi ha. És a dir, la fórmula de Einstein, que la massa, l'energia és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat, és una fórmula que és vertiginosa. És a dir, amb l'energia que hi ha aquí podríem donar tots plegats que estem aquí 20 vegades a volta a la Terra i, no, i encara no ens obriria. M'explico? L'energia aquesta són els raigs gamma? Els sí. Beta i gamma? Sí, sí, sobretot són els raigs gamma, sí. Això és una història d'àrbia, us explicaria com ho vas fa descobrir la Madame Curie, aquesta dona que és famosa, que és primera obra de la física. No? Aquesta va descobrir amb un imant, posava urani aquí i un imant aquí perquè es separava totes les radiacions i sortia una radiació recta que era la gamma i llavors hi havia la delta que anava cap aquí que se separava una mica i l'alfa que se separava. I l'alfa doncs eren emissions de partícules alfes i de nuclis d'heli. La beta eren electrons i la gamma era això. L'energia pura. I aquesta, tot, eh? Exacte, i aquesta, que és la bala cap vella, perquè ja va morir de resultes d'això, no? Doncs aquesta és la més perillosa de les bombes atòmiques i tot això, no? Perquè és la més penetrant, és la més forta. És impressionant. És a dir, dit d'una altra manera, si tenim por que se'ns acabi l'energia en el món, perquè el petroli es pot acabar i després no s'acaba res. Al contrari, més aviat hi ha un excés d'energia en l'univers. El que passa és saber-la aprofitar, saber-la fer bé, etc. Bueno, doncs deixem aquests parèntesis i aleshores anem ja als nuclis atòmics, els nuclis dels àtoms, són un altre misteri. Això és curiós que ho va començar a estudiar, em sembla que per l'any 1925, el Werner Heisenberg, que és l'inventor d'una cosa que no hem esmentat i que l'haguessin tingut d'esmentar perquè és una cosa impressionant, que és el principi d'indeterminació. O sigui, el Werner Heisenberg, que és un senyor de més, que és curiós, però era simpatitzant amb els nazis, aquest senyor. I ara explicaríem coses divertides, però les deixem córrer perquè ens passaríem de rosca. I la relació dels jueus i els nazis, l'Einstein que era jueu, el Werner Heisenberg que era nazi, és a dir, hi ha tota una història, aquí tinc un llibre només dedicat a aquest tema, a les relacions polítiques de dos científics i d'altres científics, però deixem-ho perquè no tenim temps. Doncs el Werner Heisenberg, que també va inventar aquest principi de determinació, que el deixo córrer, doncs no sé si potser el necessitarem i si no el necessitem ja l'explicarem, doncs aquest també que va estudiar el nucli, els nuclis, diguem-ne. I té un llibre titulat El nucli atòmic, que per cert va ser traduït al castellà, no al català, a l'editorial Revista d'Occidente. Aquesta editorial era de l'Ortega i Gasset. Això era el temps de la República. No? El temps de la República, l'Ortega i Gasset a Madrid, com aquí una mica també feia igual, quasi igual, l'Eugeni d'Ors. Eren dos grans homes molt cultes, molt atents a la cultura europea que era naixent, que estava creixent llavors, i, diguem-ne, en un poble quasi bé indigne de la seva categoria, i perdoneu-ho dir així. És a dir, la gent no estava a l'altura del que estava vigilant. I l'Ortega Gasset va fundar una revista que es diu la Revista d'Occidente i una editorial que també es deia Editorial Revista d'Occidente. I encara existeix aquesta editorial. I l'Ortega Gasset es dedicava a traduir al castellà les coses més avançades de la cultura europea. Però de tot tipus, jo recordo que tinc la sort de petit, de jove, vaja, als 15, 16, 17 anys, d'haver llegit moltes coses d'aquestes i
hi ha, per exemple, doncs, coses com el surrealisme d'Eduard Sirlot, no sé si algú el coneix, doncs és un gran crític, és mort ara, i la seva filla encara continua, la seva filla encara continua, doncs estudiant totes les vanguardes artístiques, etcètera, és tot un món d'aquest tipus. Però també seguia tot el tema de la física quàntica i totes aquestes coses, i va editar un llibre que es deia El nucli atòmic, del Werner Heisenberg, el va editar en castellà. Jo el vaig llegir quan tenia 17 anys o 18 anys, no? I per tant m'ha facultat moltes coses. I l'essencial, podríem dir, l'essencial és que en els nuclis aquests que estem parlant, que són tota aquesta llista enorme, aquesta llista de nuclis diferents i de complexitat creixent, es produeix la fusió de tots els fermions per obra dels bosons. No sé si recordareu, perquè hi ha tantes coses que també dic que comprenc que no les recordeu totes, que hi ha aquí una cosa que es diuen els gluons, que són els que lliguen els leptons dintre dels hadrons. És a dir, hi ha un lligam que és bosònic i per tant les coses fusionen. Llavors, dintre del nucli, encara que d'alguna manera molt virtual, virtual vol dir que no és real, però que ho serà si passa segons què, doncs d'una manera virtual, doncs tots els protons i els neutrons estan fusionats. I dintre del nucli no es pot discernir quin és el primer i el segon, perquè tot el nucli és quàntic. És una suma de quàntums elementals més grans. I ara ja hem passat una mica més, no sé si m'entreu, és a dir, estem intentant fer veure que la consciència està pujant. El Cédillard de Chardin, que era un gran filòsof i teòleg, no obstant va ser encara prou materialista, més que jo, diguem-ne, de dir que l'univers avançava complicant-se, enrotllant-se, deia. És a dir, que l'univers, cada una d'aquestes coses que hem fet així, que hem fet pujant, no és fet així, sinó que es va enrotllant. I l'enrotllament s'enrotlla, i l'enrotllament de l'enrotllament s'enrotlla. Això en el llibre Subjecte, doncs a veure si ho trobem bé aquí fàcilment, doncs... A veure si ho trobo, això no ho trobo. Potser està aquí. Sí, està aquí, veu? Hi ha una espècie d'enrotllament dels enrotllaments dels enrotllaments, no sé si ho veieu. Una miqueta. És a dir, aquí es veu que els enrotllaments també s'enrotllen. Bé, més o menys, hi ha alguna altra, però ja no la sé trobar, que està més clara encara, em penso que aquesta està bé, però ja es veu una mica. Bé, no es veu clar. Doncs, aquests enrotllaments són mirats des del punt de vista de la ciència. El que dic és el Cédillard de Chardin, que és una gran persona, és jesuïta. Jo tinc amics jesuïtes. Sí, però aquest jesuïta va ser condemnat pels jesuïtes, i perseguit, i una sèrie de problemes, va tenir horrorosos. I a més és un home que és interrogant, perquè fa unes trampes per descobrir una espècie de preumínit, un home anterior als homes, és l'home del Sinanthropus pequinensis, i li va tocar amb una llima, li va tocar algunes coses per demostrar una cosa que no era veritat. Potser s'ha descobert que ja va fer trampa amb alguna cosa. Això com a negatiu, però com a positiu és una gran persona, és a dir, té una venta i una profunditat enorme. I aquest home, doncs, en el seu llibre, que és El fenomen humà, explica l'evolució de les formes i vol explicar que després de les formes hi ha un fons, diguem, però no ho acaba de dir clar. En canvi, jo intento estar dient avui aquí clar, que hi ha un fons sobre les formes. Dit d'una altra manera, ell deia l'univers avança enrotllant-se. És a dir, va així, s'enrotlla, aquest enrotllament va així més amunt, aquest enrotllament s'enrotlla, és un enrotllament d'un enrotllament,
després va més amunt, llavors l'enrotllament de l'enrotllament de l'enrotllament, etc. I això és veritat i està molt bé. Però és un complex, sí, és complex. No sé, complex. No sé si haveu vist en l'enciclopèdia aquesta, l'Encarta. L'enciclopèdia? Encarta. Que és Encarta? Sí, es diu Encarta, que és del Microsoft. Del Bill Gates. És que els joves esteu al tanto d'una cosa, bueno, els vells ja... Jo no, però es veuen els fractals, no sé com es diuen fractals. Sí, fractals. Això és tot un tema, el del Mandelbrot. I per al gràfic que tu has ensenyat en el teu llibre... Ve ser una espècie de fractal, això que acabes de dir. Sí, això que jo he dit, ve ser una espècie de fractal. Deixem-ho de la manera, perquè el tema dels fractals és un altre tema molt gros, també. Deixem-ho de moment. Però el cert és que hi ha això. Però se li escapa una cosa que per mi és essencial. I és que l'univers no solament avança enrotllant-se, sinó que aquest enrotllament ha de produir la bosonització del conjunt. Ara ja es pot parlar així a vosaltres després de 4 hores o 5 hores de parlar. Si no, no entendríeu res. Però ara ja ho enteneu. És a dir, que si aquesta estructura rodona no implica la fusió dels elements per formar un H superior, no s'avança. I això és importantíssim. I el mecanicisme i el materialisme, això no en té ni puta idea. El que ja ens ha fet, no? I va, ho demana, però no ho explica. No ho explica, ho demana però no ho explica. Com a bon religiós que és, i sacerdot i jesuït i tal, ho demana. I en el fenomen humà, i després en una cosa que un altre llibre seu famós que diu El medi diví, oi? Doncs ho demana això. Però estic explicant com es dona això. És a dir, quan una sèrie d'elements, de corpuscles fermiònics, estan lligats per corpuscles bosònics, aquests bosons sumen. Sumen allò que us deia d'aquí en el mateix lloc, cosa que els fermions no poden fer. Els fermions, cada un està fora de l'altre. Boles de billar estan totes fora una de l'altra. En canvi, les raigs de llum estan un dintre de l'altre. I aquesta interioritat, que això a l'edat mitja, els escolàstics ja en deien extensió externa i extensió interna. Per exemple, deia, els òrgans d'un cos estan en extensió externa, però la consciència del cos està en extensió interna, deien ells. Ells ho deien aplicant, perdoneu que em vagi per les blanques, ho deien aplicant a l'Eucaristia, perquè a l'Eucaristia hi havia un misteri molt gran que consistia en que l'hòstia era el cos de Jesucrist, però si la parties, aquí hi havia el cos i aquí hi havia el cos, i això és un merder de mercat. Entens? Llavors ells deien que l'extensió interna era diferent de l'externa, no? I que aquí hi havia tot el cos de ser, aquí hi havia tot el cos de ser. És a dir, ho feien al revés. Sí, era heurístic, però al revés. En comptes de sumar, separat. No? És el mateix problema. Tot això crea molts problemes filosòfics i tal, que no explicaré avui, perquè avui no podem explicar-ho tot. Però el que sí és interessant és que en el nucli, en els nuclis, aquí que estem explicant ara, a cada nucli hi ha un ànima, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, hi ha una zona d'indeterminació fecunda. La indeterminació no necessàriament ha de ser ànima, la indeterminació pot ser atzar, com les cartes o el que sigui. Però aquí, en aquest cas, no és atzar, perquè a partir d'aquí sortirà tot el més de l'univers. I per tant no són bromes. D'acord? Això és important i això no es diu, però per mi és essencial. És a dir, que en el nucli, els nuclis, és a dir, en l'interior dels nuclis, hi ha una fusió de quàntums que fa un superquàntum. Aquest superquàntum és una atzar, mirat des de fora, és imprevisible, però és molt més gros que aquesta que parlàvem aquí ja, perquè ja hi ha molts elements. No se sap on comença una cava, no se sap les distàncies, no se sap res, dintre no se sap res. I aquest atzar, que podria ser un atzar desordenat, productor de desordre,
Això se'n diu tècnicament entropia en física, és el segon principi de la termodinàmica. Doncs que hi ha entropia, és dir, que l'ordre, el desordre genera un moment de desordre, però resulta que aquest desordre provoca la creació de tot el que hi ha després. Negantropia. Negantropia. Per tant, això se'n diu negantropia, la negació del desordre. I llavors això fa suposar, des del punt de vista del científic, que hi ha mística, és a dir, que hi ha consciència. Però ho fa suposar, no ho prova, perquè la ciència s'acaba aquí. S'acaba amb la constatació, primer, que hi ha atzar, i segon, que l'atzar és fecund, i para aquí. Però, a més, requereix una altra cosa, que és la mística. La metapsíquica, la mística, etc. I la subjectivitat, tot això, la consciència, etc. Per tant, aneu veient que jo, que avui no haig de parlar de consciència directament, estic parlant de ciència, no de consciència, no obstant, la ciència aquesta, en aquells senyors, recordeu, de Princeton, els obligava a sortir de del congrés i dedicar-se a la contemplació. I llavors ells deien, això és una frase, és a dir, és molt famós i molt bonic, d'una persona, de diverses persones, vaja. El primer de tots va ser Niels Bohr, que també és un danès, un de Dinamarca, que és Premi Nobel de Física, que ell diu, ona i corpuscle són dos modes de veure la realitat, que un explica coses, l'altre explica d'altres, i el que explica aquest no ho explica aquest, i el que explica aquest no ho explica aquest. Per tant, són contradictoris, però també són complementaris, perquè la realitat necessita els dos. Ell deia això. Se'n diu el principi de complementarietat de Niels Bohr. És un principi importantíssim. Però ell mateix va dir un altre principi més ample de complementarietat que consisteix en que la física clàssica i la física moderna són totes dues importants. Un explica unes coses, l'altre explica unes altres, i cada un explica el que l'altre no explica, i per tant es necessiten totes dues, però es contradiuen totes dues. I això se'n diu el principi de complementarietat més generalitzat. I a darrere d'ell va sortir un altre senyor alemany que es deia Jordan, Pasqual Jordan, que també era Premi Nobel de Física, i que va dir, el coneixement científic, deia ell, i això tal com ho deia ell, i el coneixement religiós de la realitat, religiós, són tots dos necessaris i tots dos incomplets. És a dir, que cada un explica el que l'altre no explica, oi? I no està necessitant tots dos. I entre tots dos expliquem el coneixement global de la realitat. Tot això és molt interessant, tot això que us estic dient. Bueno, doncs, tancant capítols, oi? Doncs podem dir que en el nucli atòmic, a dintre del nucli atòmic, hi ha un creixement important perquè hi ha el nivell leptó fins a arribar o subleptor fins a arribar a l'òptons, que aquí ja hi ha tot això que estic dient, ja és quàntic, ja és fusònic. Després els leptons fins als hadrons, que això és també leptor. Tot això, això que estic dient ara no m'ho invento jo, és a dir, jo m'invento coses a partir de coses molt reals, i l'important són les coses reals, no el que jo m'invento. I està comprovat, perquè així és com certes més elementals no es poden partir en trossos, els més grossos sí que es poden partir. I al partir, doncs, es nota, els científics diuen, que mentre estem junts hi ha bosó. És a dir, són sumes bosòniques que augmenten el quàntum de Planck a altures més altes. No? Però que si se separen, es trenquen, és a dir, quan actuen sols, les parts actuen com fermions, és a dir, com boletes normals, no? És a dir, que hi ha l'equilibri de les dues coses. És a dir, que dintre hi ha el que jo en derivo la consciència, perquè són atzars creatius, i quan estan separats, cada part d'aquesta cosa conjunta, són com boles de billar i pues, són mecanicistes, i per tant la ciència té molt a dir, i surten lleis i coses d'aquestes. Queda clar això? Sento que ens entretinguem gaire amb això perquè ja hauríem d'haver passat. Bé, total que els nuclis són així. I aleshores només dir que en el centre de les estrelles, ja ho he dit abans, hi ha un creixement
de fabricació de nuclis més complexes a partir de l'augment de temperatura. I per tant, la majoria, la immensa majoria de la química que tenim ha sortit de les estrelles. Però hi ha hagut, no sé si recordeu, us ho he dit aquest matí, una prèvia que eren els hidrògens i els deuteris, els tritis i els litis, i els helis i els tritis, ara hi ha el liti, doncs que són, hi eren abans, i que són els que s'han aglavat per formar les estrelles. I a partir d'aquí les estrelles han anat generant nuclis més complicats. Les estrelles són fabricants de nuclis més complicats. Però aquests nuclis més complicats, per mi, ja tenen consciència pròpia. Bueno. Llavors, ara passarem ràpidament, perquè si no ens allarguem massa, dels nuclis als àtoms. I això també és preciós, i també requeriria una estona llarga per entendre-ho bé, perquè és molt bonic, però no tenim gaire temps. Aquí tinc un paper que es diu àtom 1, un altre paper que es diu àtom 2, un altre paper que diu en nivells d'energia de l'àtom d'hidrogen, i després un altre que no es diu res, perquè doncs, és el més interessant de tots. Encara en tinc un altre, oi, que són el sistema periòdic dels elements. O sigui, ja veieu que de l'àtom en tinc molt. En el cercle aquest que tenim aquí, l'àtom és el punt culminant del mig, entre el Big Bang aquest de la plasma i el món, és el punt mig. I per tant és molt important l'àtom, molt important. Però ara l'explicarem. En la part aquesta que mira cap aquí, cap al plasma, l'àtom, l'important de l'àtom és el nucli, que és el que hem estat parlant fins ara, que és una cosa que s'escapa molt del nostre control. És a dir, la vida corrent, la mesofísica que ens donem nosaltres, el nucli de l'àtom se'ns escapa, només el percebem indirectament a través de la massa, a través de la gravetat, a través de coses així. Però tot el que és, tot això que veiem, això, el color vermell, groc, dos quantos, fresc, calent, tot això ve d'una altra cosa. I és que l'àtom té, com si diguéssim, el nucli, i després té l'escorça. I tot el que nosaltres participem dels àtoms és per l'escorça. És a dir, el nucli queda com tancat, confinat, que diuen els físics, i costa molt trencar-lo, l'energia atòmica, l'energia nuclear, tot això, va trencar i ha creat problemes terrorífics, terrorífics, és com una caixa de Pandora, que quan la despertes pot provocar les barbaritats més grans del món. És a dir, no tenim ni idea de la barbaritat que hem fet amb l'energia atòmica, les centrals nuclears, tot això. És una cosa, és perillosíssim i terrorífic, a part de que dona electricitat i tal, i a part de que prova a fer bombes, no? Per això deixa una quantitat de subproductes que són un desastre i que alguns d'ells tenen de durada 100 anys o 1.000 anys, 1.000 anys o el que sigui, i no pararan i ens crearan càncers i tot el que vulguem. Això és tota una història, és a dir, tot allò de l'àtom que mira cap al plasma és merda pura, és a dir, rebentar l'àtom és ficar-se en una cosa que no el treu. Ja ho deia, àtomé, no divisible. Exacte. Para, que tenc aquí para. Exacte, aquí para. Però llavors, doncs aquí ara amb aquest tombant que fem així, apareix, anava a dir la perruca, és a dir, els cabells de l'àtom, és a dir, tota l'escorça externa, la part bonica, la part externa de l'àtom. I aleshores, el primer de tots és l'àtom d'hidrogen. L'àtom d'hidrogen ja és una meravella. Jo només us explicaré una miqueta l'àtom d'hidrogen perquè després vosaltres ho extreu tots els altres àtoms. Que per cert, hi ha una colla de lleis matemàtiques i físiques sobre l'àtom d'hidrogen que són, és a dir, es volia fer una llei general dels àtoms i no s'ha pogut perquè és tan complicat que no es pot fer. I només s'ha fet la de l'àtom d'hidrogen. És a dir, només s'ha fet la llei de l'àtom d'hidrogen, només està per fer. Es fa per aproximació i per tanteig i per cosa empírica i tal, no? Doncs, l'àtom d'hidrogen, ara explicarem només l'àtom d'hidrogen perquè veieu quina meravella és aquest àtom en què el nucli només és un protó, per tant, quasi no hi ha nucli, per dir-ho d'alguna manera, perquè està equivalent a un hadró, el protó és un hadró, és el nivell més aviat inferior,
I llavors, doncs, a veure què passa. Doncs aquest àtom, a veure si... Un electró. Què? Un electró. I un electró que roda pel voltant. Sí, sí. Però el protó tampoc és poca cosa. Què? El protó tampoc és poca cosa. No, no, el protó no és gens de poca cosa, però per tant ja el vini que deixem enrere. Ah, tens que és un home verdós i el que si el toques el rebentes i passa, sí, sí, no, això és intocable, que no, no, això és fort, això és fort. El que t'estic dient encara entrem en una fase més, més lleugera, no? I és la fase que es portarà a l'home, aquesta fase lleugera, que és aquest electró que està al voltant del protó. Entesos? És la novetat de l'àtom respecte del nucli. El protó és un nucli i el que roda al voltant els converteix en un àtom. Els àtoms, inclòs el d'hidrogen, només apareixen quan hi ha baixada de temperatures i tranquil·litat. És a dir, com que l'àtom té càrregues positives, que són els protons, atreu càrregues negatives, que són els electrons. Però en comptes de caure així, que n'hi ha qui cauen, un protó més un electró fan un neutró. És a dir, això està, és interessant, no? Es diu, compensa, no? Es compensen i fan una cosa neutra i pesada. Perquè el protó és pesat, és un de tercera categoria del plasma 3, i en canvi l'altre és de plasma 2, l'electró, no? Llavors el de plasma 2 té poca massa, i el de plasma 3 en té molta. Llavors quan un protó s'ajunta amb un electró, fan un neutró que té pràcticament la massa del protó, perquè l'altre és quasi de petita, no és important, i és neutre perquè es compensen el més i el menys. Que s'entén això. I és una de les coses que a mi em serveix molt filosòficament per explicar la diferència de la suma i la dialèctica. La suma, un protó i un electró fan un neutró. Però aquest mateix protó i aquest mateix electró dialècticament fan un àtom d'hidrogen que és una altra història. I és la mateixa matèria i és una altra història. Però no estan units, sinó que està... Està rodant. Està per està rodant afinitat, el seu... no? Per afinitat. Bueno, això ja ho explicarem. Sí. Però està rodant al seu voltant. I doncs, un protó i un electró voltant així formen l'hidrogen, que és una cosa, i el neutró és una altra. Us ho dic perquè quan xoquen dos contradictoris, que poden ser l'esnar i l'ibarretxe, per exemple, doncs no riguis, home. Doncs es poden xocar així, o poden xocar així. Això és constructiu, l'altre és destructiu. Això d'aquí doncs, és una anul·lació d'un a l'altre i dona una altra cosa que és neutra, que és una pasteta. No? Pesat. Què? I pesat. Pesat. No, deu ser pesat. Pesat i neutre, exacte. Fatal. Un híbrid. Exacte. Un híbrid. Molt bé. Doncs, però aquestes relacions així que fem escapades cap a la política, no són bromes, eh? És a dir, en el nostre model aquestes coses no són bromes. És a dir, tot això és exportable a tots els nivells. Tens unes coses que determines per un nivell és exportable amb altres. I això qui era? Era el Mandel Gros, també, penso que deia. Qui era que parlava aquí dels fractals? Jo. Tu. Doncs, això és una cosa típica dels fractals, que a nivells diferents valen les mateixes coses, però no és només fractals, no és una altra. No és el Mandelbrot, sinó que és el que inventa la... els... d'això de... com estic avui ara, ja. Bueno, una cosa que es va descobrir cap a l'any 50, després de la Guerra Mundial, que se'n diu el sistema... bueno, és igual, ara no se m'ocorre. És una altra. Teoria de sistemes d'aquí. Sí. No és el Mandelbrot, sinó que és un altre. Bueno, és igual. Luis Ludwig von Bertalanffy. Bertalanffy, molt bé, senyor, gràcies. Doncs aquest fa aquestes explica, és a dir, extreu la llei d'un àmbit de la ciència i la llei extreta l'aplica en un altre àmbit de la ciència que potser no està prou estudiat i li resulta la mar de bé. No? Això és molt, molt curiós, això. És a dir, que hi ha una espècie, diguem-ne, de ressonància d'esquemes en diferents àmbits diferents. Bé, deixeu explicar només una mica, perquè no tenim temps, l'àtom d'hidrogen, que és una meravella. L'àtom d'hidrogen, que és el primer àtom, diguem-ne, estudiat
perquè és el més senzill. En el 1890-95, per any, un senyor anglès que es deia Rutherford, que en anglès deu dir Rutherford o alguna cosa així, doncs aquest senyor va inventar la idea de que els àtoms eren, tenien detalls interiors, és a dir, que no era una unitat atòmica en el sentit d'àtomos, que no es pot dividir, sinó que era una cosa divisible. No? Llavors ell va dir que l'àtom d'hidrogen tenia un nucli, que era el protó, i una òrbita, i en òrbita hi havia un electró que donava voltes. I que tots els àtoms eren així, era com un sistema solar que tenien un sol al mig, que era el nucli del qual ja hem parlat, i després tenia una corona de satèl·lits o de planetes, diguem-ne, que rodaven al seu voltant. Suposo que això és el que tots heu estudiat a l'escola com a àtom. És a dir, tothom ha estudiat a l'escola com a àtom l'àtom de Rutherford. Solament que si vigileu bé els textos que vau llegir quan éreu nanos, veureu que sol posar l'àtom de Bohr. I llavors t'expliquen això, i això és una mentida com una casa. És a dir, l'àtom de Bohr és una altra història que ara us explicaré. I l'àtom de Rutherford és això que la gent sap, que es pensa que és l'àtom de Bohr. Perquè el Bohr va ser tan famós, va ser també aquest danès que us he explicat, Niels Bohr, que va ser premi Nobel de Física i a més un home molt important en moltes coses, una persona extraordinària. Doncs aquest senyor va descobrir unes coses de l'àtom que no, la física clàssica no tenia ni idea. És a dir, explicar l'àtom com un sistema solar és una cosa molt fàcil dintre del sistema newtonià de Newton. Entenem que ja explicava el sistema solar i tal, i de Copèrnic i de, doncs, aquí dalt el Kepler i tots aquestes, no? Unes òrbites, etcètera. I llavors això, tot això és fàcil d'entendre. Però ens passa aquí el mateix que es passa amb la relativitat, que la gent es pensa que la relativitat de l'Einstein és la relativitat de Galileu, i no ho és. La relativitat de Galileu és una cosa molt senzilla i molt clara, que tots entenem molt bé, i la de l'Einstein és una cosa misteriosa, sorprenent, etcètera, etcètera, rara. Oi? Doncs aquí passa igual. L'àtom de Bohr és un àtom rar, que no és l'àtom de Rutherford. Doncs bé, l'àtom de Bohr, el de Bohr, perquè el de Rutherford ja l'adoptarem, l'àtom de Bohr, a part que en el nucli hi hagi els misteris que ja hem parlat, apareix un misteri cortical de l'escorça, de la corona de fora, també apareix un misteri en l'àtom de Bohr que no apareix en l'àtom de Rutherford. És a dir, una cosa és tenir un nucli, i una cosa que roda així, oi? Que hi ha aquí una coseta. Normalment, quan se sap que l'electró E negatiu és molt petitet de massa, i aquí el protó és molt gran de massa. És a dir, a part que són iguals de càrrega elèctrica, doncs aquest és molt massiu i aquest és molt petit. Aquest és un leptó. Sí, suposo que aneu prenent nota que estem passant de nivells, oi? Hi ha el nivell leptònic, el nivell fotònic, el nivell leptònic, el nivell hadrònic, oi? Aquest és un hadró, aquest és un hadró, i aquest és un leptó. I aquest és molt petitet i aquest és molt gros. Aleshores, aquí, la grossor d'aquestos és perquè està format de quarks d'aquí, que són tres quarks, però això deixem-ho perquè no interessa. Doncs, això era l'àtom de Rutherford. Llavors ve el Bohr i introdueix la física quàntica. Això va ser, si no recordo malament, l'any 15 del segle XX. I l'any 1 del segle XX s'havia fet la teoria quàntica de Planck, que us he explicat abans. Per tant, feia 15 anys que s'havia fet aquesta. I aleshores, aquest senyor quantifica l'òrbita. I ell diu, aquí no hi ha electró. Aquí el que hi ha és una ona. I aquesta ona, això, imagineu-vos que això és la boca d'una campana. Les campanes, doncs, són circulars. Les campanes són circulars, no? Això és una rodona d'una campana.
Llavors, quan amb un martell li dones, amb el batall de la campana li dones, doncs imagina que el batall sigui, que sé jo, les partides. Que dintre hi ha un pam, que li dona per mi. Esclar, si això és elàstic, doncs això ho fa així. Que quasi m'agradaria fer-ho amb un altre color. Fa així, bueno, és un color que sembla que es diu igual, és igual. Llavors, per reacció, aquesta part fa així. Tot es desplaça d'aquí. És a dir, es desplaça cap aquí. Això va cap aquí i això va cap aquí. Però llavors, per reacció, per pares de batallar, llavors, per reacció, això torna cap aquí i llavors es posa així. I aquest va cap aquí i es posa així. M'enteneu una miqueta, no? Si això fa en comptes de ser rodó fos recte, si això fos recte, sí, hi hauria el batall que faria això i la reacció que faria això. Però com que aquesta ratlla no és així recta, sinó que és una rodona, fa això. Ho veieu, això, no? I aleshores fa aquesta evolució. Llavors, doncs diu que l'electró no és un corpuscle, sinó que també és una ona. I com a ona fa aquesta història. A la física quàntica diuen que mentre s'està rodant al voltant del protó, l'hidrogen, l'electró no és corpuscle, sinó que és ona. I funciona com a ona. Però llavors, si vingués per aquí un raig de llum, per exemple, o de qualsevol altra manera que prou forta, pot arrencar aquest electró, que està funcionant com una, i sortir per aquí l'electró, un electró negatiu. I llavors aquí sí que apareix un corpuscle. És bé dir que dintre de l'àtom, l'electró és com una ona oscil·lant. I que quan se l'arrenca de l'àtom, perquè hi ha una força que l'arrenqui, llavors apareix com un corpuscle. I que per aquí no ho és. Que una mica això mateix passa en aquí dintre. Que també quan no es toca el nucli, dintre del nucli hi ha una cosa fosca, quàntica, exacte, que és ona, que és, això, bosònic, oi? I que actua com a fermiònic quan es rebenta el nucli i llavors surten un bruto per aquí, un bruto per aquí, i si és l'altre auditori no surt res més, però si es fan altres coses, surten un bruto i jo vaig dir neutrons. D'acord? És a dir que és curiós, això és que no puc explicar-vos tot perquè no tenim temps, però és una cosa impressionant. És a dir que mentre s'està rodant no se sap què és. I quan rebenta és quan se sap què és. Aleshores hi ha aquesta oscil·lació. Però llavors, l'electró, doncs té una longitud d'ona. Això és la longitud d'ona. Es posa en una lambda. La longitud d'ona. Determinada. És a dir, perquè té una massa determinada, el que sigui, determina una longitud d'ona, que és aquesta. Us ho he explicat. Però resulta que també un àtom d'hidrogen, que està aquí centre, pot tenir més lluny, una cosa que en comptes de ser només aquí així, que, a veure, això, aquí pot anar cap a dintre, aquí pot anar cap a fora, aquí pot anar cap a dintre, i aquí pot anar cap a fora, més o menys, a veure si ho faig bé. És a dir, que en comptes d'una ona n'hi hagin dues. Enteneu o no? Llavors, si n'hi ha dues, és un altre nivell, perquè és més llarg. Això, bueno, aquí no, aquí és igual de longitud, aquí en aquest dibuix, però en aquell no, perquè no hi caben més, n'hi ha un. Hi ha un principi d'expulsió de Pauli, que es veurà en cada òrbita només hi cap un. Llavors, allà ha de ser una cosa més llarga. Són dos electrons. És a dir, aquí hi ha dos electrons. Un que va
ample per aquí i estret per aquí, i un altre que va ample per aquí i estret per aquí. Estic ficat cap a dintre. Hi ha dos electrons. Eh? Això és possible, això és el que diu el Bohr. Llavors el Bohr diu que hi ha una capa aquí dintre en què hi ha ample i estret, entens? Que ve cap aquí, vibra cap aquí, després vibra cap aquí, i una altra que hi ha dos, aquesta és un H i aquesta és dos H, perquè cada un és un quart punt de Planck. I això és la quantificació de les òrbites. Eh? Llavors, hi ha un altre que en té tres, i un altre que en té quatre. El que no n'hi ha cap és que tingui una i mitja. I llavors els electrons, quan un electró està aquí, doncs salta d'aquesta a aquesta per un salt quàntic. I això és importantíssim. Sí. El salt d'aquí no hi ha terme mitjos i salta amb aquesta nostra. I se'n diu un electró excitat. És a dir, que un àtom d'hidrogen, un electró pot estar aquí, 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 ionitzat encara no hem arribat, això és química. Oi? I això és un element, una cosa encara anterior, ionitzat. Eh? Hi ha aquests salts i quan es deixa anar torna una altra vegada fins a aquesta posició que és l'estable, que és l'estabilitat. Això en l'àtom d'hidrogen que només té un electró. Imagineu-vos amb els desàtoms, els de més àtoms que tenen 2, 3, 15, 25 i 400 electrons. Eh? Això. Aquí tinc uns dibuixos també per estarà dintre d'aquest paquet de coses, no? De els, aquí n'hi ha un, aquí n'hi ha dos, aquí n'hi ha tres, etc. No? Són les diferents òrbites en què salta l'electró en l'àtom de Bohr. Bueno, però el graciós de l'àtom de Bohr és que, així com el Rutherford pensava que hi havia un protó i un electró voltant aquí, aquest senyor d'aquí no diu que estigui l'electró aquí, ni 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 aquí, sinó que això és una ona. I aquesta ona és una ona de probabilitat de trobar l'electró. És a dir, és una ona quàntica, és una quantificada. I al ser quantificada, com hem dit al principi, fixeu-vos que ens estem recolzant amb els últims descobriments que seran la base de tot el demés, que reformen tota la comprensió que tenim de la realitat, doncs l'electró no se sap on és. Hi ha una probabilitat de trobar-lo dintre de l'òrbita original, però pot estar en un segon lloc. Eh? I això, veieu, és això d'aquí, és aquest dibuix d'aquí. Aquest dibuix d'aquí es diu l'òrbita de l'electró, l'òrbita de l'electró, aquesta òrbita així, aquesta, aquesta d'aquí així. Doncs aquesta òrbita és això més gros que hi ha aquí. Però l'electró no se sap on és, perquè és quàntic, això. És una... No solament el nucli és quàntic, sinó que l'òrbita també és quàntica. Perquè hi ha d'electrons i els electrons són quàntics. I aleshores doncs, no se sap on és de tot això d'aquí. I fixeu-vos que encara que probabilísticament pot ser en el lloc de l'òrbita, realment pot trobar-se a qualsevol lloc. I també es pot trobar allà. Però des d'aquí, allà. O allà. Perquè aquí els puntets aquests s'han acabat, perquè si no els li hagués acabat el paper, no? Per això va per tot arreu. És a dir, l'electró d'un àtom en l'òrbita estable, que és la més senzilla, la més petita, que està més a prop del nucli, doncs no se sap on és. I pot ser en qualsevol part de l'univers. El que passa que normalment és per aquí. És curiós això, no? És a dir, fixeu-vos quin canvi de mentalitat es necessita per anar veient... És una difuminació de probabilitats, sí, diríem. Sí, sí, sí. Això se'n diu ona de probabilitats, o àmbit de probabilitat. I això, el Bohr, per no confondre'l amb les òrbites clàssiques, que les òrbites clàssiques són definides, estan cada moment en un lloc determinat, i això és indefinit, no saps on ells, en deia orbitals. És a dir, el Bohr va canviar la paraula òrbita per orbital. Quan diu orbital vol dir això que acabes de dir. D'acord? Penseu, per exemple, unes coses rares. Per exemple, que en el Sol s'ha disparat
un electró que surti per allà, o una ona d'aquestes que surti d'aquí. Aquesta ona no és més que una ona de probabilitat, no és una ona real. És la probabilitat de trobar un electró en un lloc determinat. Bueno, que va creixent així. I llavors el Sol arriba a Mercuri, que és el primer planeta que hi ha. No? Arriba així i arriba a la radi de Mercuri. No? Si l'electró, per casualitat, està exactament a Mercuri, en aquesta àrea de probabilitat, xoca, Mercuri s'escalfa pel Sol i s'acaba la història. I tot això es desfà. Però el més probable és que quan arribi Mercuri estigui en una altra banda. Llavors, com si no existís Mercuri? Segueix i arriba a Venus. Llavors, a Venus, si dona la casualitat que topa amb Venus, s'acaba l'ona. Però si no dona, segueix tranquil·la a la Terra. I així és Mart i Júpiter i tal. No? Perquè el topar es fa fermió. Exacte. I si passa allà, continua el bosònic. Exacte, exacte. Molt ben intens. Que costi que tot això és difícil d'entendre, eh? Ja ho veieu que és una mica complicat, però és intel·ligible, no és un absurd total, no? I aleshores, doncs, el que passa és que s'ha de treballar amb coses contradictòries i tal, no? Però això és l'aportació d'això que el senyor. Bueno, aleshores, doncs, d'aquí a aquí veieu que hi ha dues òrbites i aquí només n'hi ha una, eh? Podríem dir una en què capiguessin tres ones en comptes de dues ones. Aquí ha caigut una ona, un més i un menys, un més i un menys, i aquí n'hi ha dos, una que hi ha igual que aquesta, i després una altra que acaba en el doble. Llavors n'hi ha una altra més gran, més gran, més gran. Això, llàstima que no ho tingueu a la mà, perquè és preciós. Oi? És aquest dibuix d'aquí. Aquest dibuix d'aquí, que sembla un orgue, és a dir, la tuberia d'un orgue, això d'aquí. És a dir, hi ha uns nivells que són famosos del Milford, uns nivells que són tan aquests. Fixeu-vos que l'àtom, el neutró, és a dir, la Lluna, arribarà un dia que per atracció de la Terra s'anirà acostant fins que caurà o rebentarà. Però els electrons rodant al voltant de l'àtom no cauran mai ni es rebentaran, perquè són quànticament diferents i s'ha de fer un salt que no es fa. És a dir, no es pot anar acostant progressivament.